La roda ciutat dels visigots. Amb la decadència de l'imperi romà, els pobles al nord de la frontera van començar a travessar-la durant el segle VI després de Crist, sovint fent pactes amb els governants romans. Són els pobles germànics, alans, vàndals, sueus, ostrogots, visigots i d'altres. Els visigots, després d'estar uns anys a la Gàlia, pressionats per altres pobles germànics, es van establir a la península Ibèrica i van crear el Regne de Toledo. La seva organització administrativa es basava en la creació de grans àrees de control militar, comitatius i civitates. A l'esquerda, durant el segle V després de Crist, la fortalesa es reorganitza com a nou centre militar i territorial, la roda ciutat dels documents medievals.